piscines no només tenen una funció social, no?, i d'igualtat d'oportunitats molt important per a moltes famílies a la ciutat, sinó que a més també són refugis climàtics, no?, són espais d'ombra, espais d'aigua, espais verds, i per tant també considerem, per reforçar aquesta política dels refugis climàtics, no?, i ampliar-la a la ciutat, necessitem sobretot que aquest estiu, que es preveu complicat, puguem tenir la xarxa de piscines públiques municipals oberta. Pel que fa a aquest any 2024, estem a l'expectativa, aviam, tal com va comentar el conseller, a veure si podrem obrir les piscines. Nosaltres creiem, per la tipologia de municipi, més a l'interior, i que no tothom té accés per poder-se moure i desplaçar fins a la platja, doncs poder tornar a obrir la piscina com a ús per a tothom i també com a refugi climàtic en cas d'onades de calor. No té sentit que els clubs privats que tenen piscines que estan definides com a piscines federades, els seus socis i sòcies a l'estiu puguin anar a banyar-se a aquestes piscines, per tant pagant podràs anar a banyar-te a una piscina, però en canvi molts nens i nenes de la ciutat que tenen la piscina del barri al costat de casa seva, que probablement és en molts casos, no?, de les poques activitats que podran fer a l'estiu, perquè en alguns casos estem parlant de famílies vulnerables i que no estiguin obertes. No? S'ha demanat al Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat el 13 de febrer passat, doncs, una subvenció per fer un refugi climàtic que ocupi, doncs, gran part de la zona lúdico-esportiva de Sant Cebrià, que incorpora punts d'aigua, nou arbrat per fer zones d'ombra, noves pèrgoles i una connexió directa amb obertura del pati de l'escola Bressol, fent, doncs, aconseguint en aquesta zona lúdico-esportiva on es cohesiona i es concentra la major part de la població a l'estiu, doncs aconseguint una gran zona d'ombres i una gran zona de confort a l'aire lliure en aquest estiu. No ho tenim comptabilitzat la gent que va utilitzar els refugis climàtics, perquè ja són equipaments que per si ja solen estar oberts, però bé, vam obrir una mica, ampliar l'horari, no?, d'obertura d'aquests equipaments. Llavors ja són equipaments als centres cívics que la gent ja hi va, però bé, es va fer ressò i gent que potser no hi anava doncs va utilitzar, no?, aquests equipaments per anar-se refrescant. Tota la ciutat, d'alguna manera, hauria de ser un gran refugi climàtic, no? La gent passejant pel carrer en algun lloc, no?, a prop de casa, no?, a menys de 5 minuts de casa, s'hauria de poder trobar algun espai d'aquestes característiques. Què estem pensant, no? Ja no només en ampliar amb tots els equipaments públics, això vol dir, en molts casos, adaptar-los, ampliar els horaris del personal. A l'estiu és quan normalment, doncs, els equipaments municipals tanquen, no?, biblioteques, centres cívics, redueixen el seu horari, per tant es tracta d'ampliar els horaris. Les piscines també, evidentment, també per nosaltres és totalment fonamental, i també estem estudiant la possibilitat d'en alguns carrers concrets posar tendals. Sí que és veritat que ara tenim la problemàtica de que amb el decret de sequera no es pot tirar endavant o engegar aquestes àrees. Molts municipis ja ho han reclamat, perquè realment, si no perdem tota aquesta aposta de refugis climàtics que hem fet aquesta sèrie de municipis, nosaltres estem treballant per incorporar en aquesta zona de jocs d'aigua una part de reaprofitament d'aquesta aigua i de tractament per no haver-la de perdre i llavors poder-lo posar, doncs, en funcionament aquest mateix estiu. En tot aquest procés hem trobat a faltar també el govern de la Generalitat, no?, que estigui més de costat amb els ajuntaments, que ens escoltin. I trobem a faltar que hi hagi una planificació, unes inversions i sobretot una escolta, no?, una escolta activa al món municipal.